Content pels jugadors i per l'actitud que han tingut, perquè bueno, portàvem uns dies doncs, que no havíem estat massa bé. Avui penso que l'equip ha estat molt bé, molt bé, i que, bueno, que petits detalls que amb aquests equips et marquen, i bueno, sobretot a la segona part, quan ens hem posat 3-2, doncs no hem sabut estar, hem estat a punt, no? Però bueno, jo penso que sobretot ens servirà perquè és la línia seguint.